I s'amplien els trajectes entre les Pitiüses. A partir de finals de la setmana que ve, a les 10:30 de la vespre sortirà el darrer ferri cap a Formentera i a les 6 del matí es podrà fer el recorregut invers. Això ha assegurat avui la presidenta Francina Armengol a la seva visita a la Pitiüsa Sud. També ha destacat que a partir del mes d'abril se subvencionarà el transport de mercaderies, fet que suposarà una reducció dels costos de fins a un 72% en el cas de Formentera.